Avui és Sant Jordi, el dia preferit de la Lola, però a mi també m'encanta, Avui us recomano uns llibres boníssims, especial llibres de fantasia. Un llibre fantàstic del que us volia parlar és Tres llums, de Maria Ramos. Per tots aquells que no us agrada gaire llegir però que us encanten les il·lustracions, és el vostre llibre. Aquest llibre et portarà a un univers molt màgic i únic. Us llegeixo la introducció a veure si us enganxa. Del cel a mitjanit cauen tres llums. Però què són? No semblen lluernes, tampoc erugues. En Talp i les seves velles amigues, les senyores Cook, estan desconcertats. Què faran amb les nouvingudes? Quin misteri, no? Si voleu saber què passa, ja sabeu, l'heu de llegir. I si teniu ganes d'entrar en un món increïble, secret, ple de déus i no sortir-ne en molt de temps, benvinguts al món de Percy Jackson. Què passaria si els déus grecs tornessin a ple segle XXI? Què passaria si necessitéssim un heroi que ens salvés? I què passaria si aquest heroi tingués dislèxia, li costés molt concentrar-se i ja l'haguessin fet fora de 6 escoles diferents? Doncs això queda resolt en aquest llibre. Us heu plantejat mai què passaria si un cometa s'acostés a la Terra? Quin mal rotllo, no? Doncs això explica Que ve el cometa, de Tove Jansson. Sí, el nom ho deixa una miqueta clar, no? Tot comença un dia normal, quan a la vall dels Múmins tothom fa el que fa cada dia. Feinejar, llegir el diari, jugar... Quan de cop i volta se n'adonen que s'acosta un cometa. Pànic! El cel es tenyeix de vermell, el mar es retira i tothom comença a fer les maletes per marxar. Però no us explico res més, perquè ja veureu que no tot és com sembla. I aprofito per recomanar-vos un manga que també us portarà a un univers increïble i fantàstic. Un estiu a Tsurumaki de Shinya Komatsu. Vosaltres teniu ganes que sigui l'últim dia de classe? No sé per què ho pregunto, perquè segur que sí. Doncs la història comença l'últim dia d'escola, quan en Mitsuru Mikuri es deixa la motxilla dins. I la màgia comença quan torna a recollir-la. Parla amb uns fullets i li comencen a passar coses fantàstiques a Tsurumaki, la petita ciutat on viu. No us ho perdeu? I aquests són alguns llibres fantàstics que recomano a lectores i lectors fantàstics. Adeu! Què? M'ha quedat bé aquest final, no?